Express 66 i ací en Pàgina 66 també ens agrada molt menjar i menjar del bo. I per això tenim amb nosaltres a Roge Giner de Pastamania. Benvingut. Hola. Al plató d'Express 66. Vens a parlar-nos de menjar i de bon menjar, com acaba de dir fa uns segons, no? Perquè teniu una carta nova de tardor, sempre en aquestes estacions de l'any aneu canviant i hi ha carta nova. Conta'm un poquet què hi ha i què podem trobar. Pues hola a tots, gràcies per convidar-me i això, i no res, com per aquestes fetges sempre fem la carta de tardor, intentem reflejar un poc els productes de temporada i plats que transmetisquen això, aquesta temporada que tenim ara, que ja per fi ha començat a fer fred, que tots teníem, o sea, que estem molt còmodes en la calor, però teníem ganes de fred. I no res, hem fet una carta en plats, evidentment hi ha setes, tenim trufa, tenim combinacions molt, molt guapetes. Ara parlarem d'aixòs aliments, diguem, estrella d'aquesta tardor. Quins plats formen la carta? Tens allà la xulla. Sí, tenim la... Ahí tens la carta. La carta, pròpiament dita. Pues no res, enguany han repetit un hojaldre de tardor, que fa que és un plat del nostre cuiner Ramsès, i molt bo, és un hojaldre que està relleno de formatge de cabra i després porta membrillo, ¿vale? Que és un plat molt, molt típic, molt típic de la tardor. Després tenim una tortilla rota, ¿vale? Perquè és com si fos un rebolic d'ou en queradilla i porta també unes setes. En aquest plat li hem posat també un toc de trufa, que és un plat molt... Ara molt, parlarem, ara el preguntaré molt per aquesta trufa. Sí, sí. Han fet una albergina a la flama en morcilla de Burgos. L'albergina a la flama convida a tot el que tinc encara en sa casa foc de flama, de que sí. La cuina aixina. Pilles l'albergina, la poses al foc sense pelar i li vas pegant voltes, poquet a poquet, que vagi cremant-se, però... Com si fos un pollastre ahí rodant. Sí, senyor, a més de menys. I lo bo que té és que pilla un sabor a fumat increïble, increïble bo. I entonces... I si no ens ix bé perquè no sabem... Anem a Pastamania. Exacte. Ho preferís jo, I què més teniu en aquesta carta? I ahir li posem també uns trossos de morcilla de Burgos, ¿vale? Que és una morcilla que li peguem un cop de fregidora perquè quede cruixent. Fem també un bollito de pa, un pa així fet en pa d'espelta. En gris li posem una mescla de formatge mozzarella. I després, per últim, fem uns tallatelis completament veganos, ¿vale? Sense res de carn. Li fem una espècie de vichyssoise de puerros, una espècie de crema de verdure, i ho saltegem en unes verduretes. Entonces queda una cosa molt ligereta i molt bona. I això és la carta d'enguany. Això és la carta d'enguany, jo crec que tot exquisit, com sempre. Conta'ns el procés de selecció, per a que arriben aquests, crec que has dit 4 plats, 4, 5? 5 plats. 5? Per a que arriben aquests 5? En feu una vintena o 30, per lo menos, no? Sí, la veritat és que això és un dia xulo. La gent presenta plats, tots els cuiners o qualsevol camarero que té, o sigui, tots els gent que treballa amb nosaltres, col·laboradors nostres, que si no farà per ells Pastamania no seria res. I no sé, pues cada uno presenta un plat, com allí sempre dinem antes de començar la faena. Pues ese dia dinem tots aquestes aportacions de plats. Ese dia dineu a lo grande, perquè és, pues... és poquet de cada plat, però al final són tants. Sí, a lo millor pa 5 que elegim en presenten uns 15, clar. I és molt d'agrair la creativitat de la gent. Alguno d'aixòs 5 esteu? Uno és meu sol. Quin esteu? L'albergina. Ah, l'albergina, per això ens has contat això de com es fa. Això sabia ben clar. Parlem de la trufa. Perquè és un aliment que està ahí present en aquesta carta i és especial, no? Sí, és un plat molt de tardor. Jo no sabia que per ací, per les serres d'ací, també es pot trobar, però no és característic d'ací. I la trufa d'ací no és de les més aromàtiques. Les que més fama tenen és la trufa blanca de l'Alba, ¿vale? Que és típica d'Itàlia. I d'això, quan n'hi ha, o sigui, s'ha arribat a pagar fins a 90.000 euros el quilo.
90.000 euros. 90.000 euros el Un kilo. kilo de Sí. trufes. Pero bueno, el precio normal de una trufa blanca, una trufa negra, está entre 800 y 3.000 euros. Lo que pasa es que es un producto molt delicat, bueno, i a més que és molt aromàtic. O sea, només en Només mig un... gramet que li poses a un plat ja li vas a ressaltar molt els sabors. Si se'n passeu un poquet en esa trufa, Han perdut, han ese perdut. plat ja... Però tindrà Exacte. sort del que se'l menja. Està considerat com o sea, de tots els aliments que n'hi han, és el que més car, o sea, més diners s'ha arribat a pagar. Seguit de l'atún, del caviar, del buey kombu. Tots estos són més barats que esta Però no molt trufa més barats, que... eh? Tots Ja, estan a partir de 1.000 euros en amunt el quilo. Ja. I No, això. està bé conèixer no sols la part gastronòmica, sinó també la part econòmica de... Curiosa que n'hi ha ahí. Clar. Jo crec que l'únic que podem fer és anar a Pastamania i provar eixa Sí, carta. vingau, que vos esperem ben Anirem. gustosos. I una volta provem eixa ja estarem pensant en la d'hivern, perquè ja estareu pensant ahir, No, en no? hivern no en fem. En hivern, Ja com tenim el Nadal, que són m'havia ahí... avançat jo ahir a coses. Ja la pròxima, ja la primavera que tenim ganes La que arribi. primavera, perfecte. Bueno, però en Nadal segur que teniu alguna Sí, no, coseta preparada. també fem cosetes. Vindràs i ens ho contaràs un altre dia. Moltes gràcies, Roger Giner, per haver estat A aquí. Gràcies. vosaltres.